i arribava a un altre solstici. El sol semblava frenar-se, aturar la seva, pareixia que imparable baixada, i ara, de repent, plom, començava a pujar. Este inici de pujada, aparent, és el que produïa una alegria col·lectiva desbordant. Eren festes i els cristians, immersos també en aquesta alegria compartida, van decidir a partir del segle III dir, home, doncs mira, també aprofitarem per a decidir que este dia és el naixement del nostre Déu, no el sol, sinó el nostre, Jesús. I pensat i fet, perquè la data de Jesús, del naixement de Jesús, no estava gesclara, no apareix enlloc. Quin dia? Doncs tenia igual un dia que l'altre. Aprofitem la festa, la cristianitzem, a fer nostra, i a partir d'ahir la impulsem entre els nostres seguidors. I així la vam fer. I aquí tenim una festa fantàstica. Però no és una festa, diguem-ne, que està aïllada de contextos, tot el contrari. Els cristians, davant d'esta festa, se preparen en uns dies previs, 4 setmanes i alguna cosa, per a dir, sí, ara ja ve el naixement del nostre Déu i, per tant, farem una certa penitència o recolliment o reflexió i arribarem ahí. Després d'acabar el cicle de nadalenc, entrarem en el que seria el temps ordinari i després entra un altre temps fort, com el de Nadal, en celebrar la passió i mort de Jesús i la resurrecció. Després una altra volta el temps ordinari, normalet, per dir-ho així, i després una altra volta l'Advent, Nadal, temps ordinari, Quaresma, Pasqua, Setmana Santa, Pasqua, temps ordinari, així. Aquest és el cicle litúrgic normal. I l'Església, de fet, comença l'any litúrgic en el quart diumenge abans de Nadal, l'Advent, la preparació. Aquí estem, ara mateix, estos dies. Estem en Advent, preparant-nos per al Nadal. Bé, l'Advent, molts cristians assenyalen domèsticament que s'està en Advent posant una corona de fulles verdes amb fruits, generalment vermells, fruits marcats. Aquí tenim el grèvol, pinyes. Tot això, com veiem, són càntics a la vida, a la permanència de la vida. Les fulles verdes dels arbres perennifolis, els fruits, dels pocs fruits que estan vibrants de color durant l'hivern, o la pinya també dels mateixos pins, o en els seus casos avets, cedres i demés. Els 4 diumenges d'Advent, 1, 2, 3 i 4, però este és el tercer realment. Hi ha 1, 2, 3 i 4. I el tercer, que ja està aproximant-se el que és el naixement de Jesús, que està aproximant-se ja al solstici, té una coloració simbòlica diferent, en compte de ser morat, és rosa. És el diumenge de Gaudet, el tercer diumenge d'Advent. El pròxim diumenge tenim, és el tercer diumenge d'Advent, o de Gaudete, de Gaudiu. Gaudiu, que s'aproxima ja el naixement. El simbolisme és un instrument social extraordinari, de cohesió. Malauradament hem perdut molt de la cultura, la mitològica, la religiosa, la cultura, diguem, en termes generals, hi ha una pèrdua tremenda del valor dels símbols, dels events, de les efemèrides. En tot cas, això és un recordatori d'allò que veurem en algunes cases, que s'està celebrant l'Advent, recolliment, meditació, etc. I el tercer diumenge ja dius, ja s'aproxima la cosa.